Pròxima pregunta fa Teresa, que ja han arribat unes quantes queixes sobre el criteri de selecció de personal a l'Ajuntament i diu que si els criteris són públics, que on es publiquen i qui barema els mèrits. Pues jo pense que, per exemple, a nivell del conserge, nosaltres vàrem pensar que necessitàvem una persona per conserge. El que passa és que tota la selecció o tot el procés passa tot per la secretària. La secretària és la que té que fer les bases, té que preparar-ho i tant. Entonces pensarem, bueno, anem a veure primer si fa falta, i si fa falta, primer ne contratem una persona que tenia que ser minusvàlida. I ahí sí que va ser, ho dic tal com és, li parlarem a aquest xic que tenia una minusvalia important, li ho diguérem, però en el conque de que a desembre acabava. I si no passa res, en desembre o antes traurem les bases perquè aquesta persona, la que entre, que serà pública, entrarà a formar part de l'Ajuntament com a conserge o com a alguacil o com vulgueu dir-li. I això en quant al tema del conserge o de l'alguacil, perquè sapigueu que aquesta és la primera persona que s'ha fet d'aquesta manera. En quant al tema de l'altra persona que se va contratar com interina, se va traure i se presentaren 50 i pico persones. Jo te puc dir que ni l'alcalde ni ningú regidor estigui en la selecció. És a dir, que se va fer per tècnics de l'Ajuntament, que és el criteri que marca la llei, no se marca ningú altre. I després, cada un, el que vulgui vindre a revisar el seu examen o vingui a la seva prova, pugui vindre a revisar-la perquè li controlaren i li baremaren els punts que tenia. En quant a la persona que tingui en el punt d'informació juvenil, aquesta persona sí que és una persona de la meva confiança. Jo puc tindre un càrrec de confiança. És a dir, que d'alguna manera pense que aquesta persona era una persona adequada per portar això i la vaig contratar en el conque de que els càrrecs de confiança que, bueno, no sé què vos dic, Zapatero crec que en té 170, però bueno, jo no vull considerar-me el d'això, o els que siguen, jo no ho dic, però que aquesta persona, el dia que jo deixi de ser alcalde, ell també deixarà d'estar en el càrrec. Luego, no és un càrrec que vaig a llevar-li el puesto a ningú. És dir, que jo pense que una persona quan entra en un lloc té que tindre alguna cosa. I en quant a l'altra gent que ha entrat, no sé, és que ara en aquest moment no recordo si hi ha algú, i si no us m'ho digueu, que jo no tinc ningú problema. Ningú ha entrat a dit així. És a dir, fins al moment no ha entrat ningú a dit. I ara pensem traure 2 places de netejadores, pensem traure places de policia, perquè la policia està en curs de policia. D'alguna manera, desgraciadament, cada vegada hi ha més problemes i volem, si pot ser, que veniganem en més de 8, si pot ser que en tinguem 10, o per almenys 9 de cara a l'any que ve. Anem a pressupostar-ne un lloc més. Crec que això la gent ho entén perquè així abans els servicis per la nit eren d'una persona soles. Jo crec que ara el que vaig en 2 ho ha agraït la gent i ho han agraït els policies també. Perquè un soles és prou inútil en aquest aspecte, perquè en 2 que vagin o 3 ja el toregen. Bueno, passem a la pregunta 10, que la formula Quebramola. Crec que és un tema interessant també plantejar. Té l'Ajuntament alguna solució per als locals dels joves que no respecten a ningú, molesten els veïns, posen la música alta per la nit per torbant els somnis dels que volen dormir i no fan cas ni de la pròpia policia? Anem a veure. Ahir en alguns aspectes el que l'ha formulat té raó en la pregunta, és dir, que és algo que és veritat. Jo pense que això ha passat un poc en els mesos de juliol i agost. Ha hagut un poc d'escàndalo en el tema i realment a mi sí que és un tema que me preocupa. De fet, jo no sé si vosaltres ho escoltaríeu el bàndol, que vaig fer un escrit, quan s'acabaren les festes vaig donar uns dies perquè això s'acabara i pareix ser que això ha sigut així. De totes les maneres, si en queda algú, vaig a ser inflexible en la gent que no ho complisca. La gent no trau ja cadires al carrer, però en la gent que no ho complisca, jo, en la medida que puguen els municipals intervindran. I si no, jo crec que ha donat prou capacitat de que no me quede parat. És a dir, jo vaig tancar el pub El Cresol, és a dir, no el tancaren, el vaig tancar jo perquè en un moment donat hi havia unes queixes dels veïns, no complien, varen fer unes mesures de seguretat i el varen tancar. A nivell de particulars, normalment el que passa és que té que haver una denúncia per part del veí,
perquè si no hi ha una denúncia jo no puc actuar contra ningú veí. En el moment en què me presenten una denúncia per escrit, donant les raons, pues entonces jo tindré que actuar contra el local, estiga qui estiga. Hi ha alguna solució alternativa? Home, la solució... Perquè molts pobles tenen solucions alternatives. La solució alternativa... Perquè és un problema remitent i en molts pobles, de fet. La solució alternativa, per exemple, en els que tenien els del Roc, es va agarrar i el local del Roc, com era un local que era municipal, se l'ha insonoritzat. És a dir, que podeu parlar en ells, és a dir, que no vull que és que jo ho dic per dir-ho, sinó que vaig anar allí, vaig veure que el local estava en males condicions, pense que estàvem fent una llavor important, no és que sigui la meva música ixa, ni mucho menos, però pense que tot el món, com ja vos he dit moltes voltes, té la porta oberta en aquest ajuntament. És a dir, que una volta crec que, Joan, tu me comentares conjunts que no s'havien triat o que no havien portat i tu me donares una sèrie de noms. T'asseguro que no en coneixia cap, però bueno... El tema era sobre portar algun grup en les festes en valencià. Però si se fa alguna proposta d'ixes i li se fa al regidor de festes, jo crec que se pot escoltar i si vosaltres ens ajudeu un poc, el portarem. Jo ja te dic, sempre i quan la cosa estiga dins les causes normals, no tinc cap de problema en portar-ho. I en quant al tema ixe, què podem fer? Jo te dic, l'ideal seria el contratar, per exemple, carpes, i si carpes traure'ls fora del poble, però estem dient que tindrien que traure un munt de carpes. I t'asseguro que una carpa aproximadament per 150 persones, a lo millor per un mes o 2 mesos te pot valdre 5 o 6.000 euros. Crec que l'Ajuntament no està en condicions de fer aquesta despesa. Jo crec que és millor que fiquem una normativa, que procurem adaptar-se a la normativa i que respetem un poc els veïns. És a dir, que jo la setmana de festes sí que alço un poquet la mà, però de cara a l'any que ve, tot el que és l'estiu, procuraré estar un poc més damunt del tema això perquè els veïns necessiten dormir i jo estic d'acord en el tema dels veïns. Pròxima pregunta és del Pere Punyetes, que diu que pensa vostè, senyor Puigades, pujar-nos l'IBI de les cases i bancals l'any vinent. No, no és veritat. És dir, que no pense pujar, només que el que varen muntar, i a més aquesta pregunta un poc se solapa en la primera de principi, si pensava pujar els impostos. En dir que no, jo crec que són tots els impostos. Bueno, pues passen directament a la pregunta d'11, que la formula en llicències i una tal Afrodita, que és: per què uns veïns tarden més de 10 mesos en concedir-los una llicència d'obres i uns altres la tenen en més d'un mes? Què opina vostè de la construcció de vivendes en zones rústiques? A què creu que és degut que des que vostè és alcalde s'hagin duplicat el número de vivendes il·legals en Benigànim? Bé, per parts, dime la primera part que no me'n recorde. Sí, espera't. Per què uns veïns tarden més de 10 mesos en concedir una llicència d'obres i altres tarden en un mes d'un mes la tenen? A veure, tot depèn de quan presenten el projecte, que estiga adaptat a la normativa o no estiga adaptat a la normativa. Si està adaptat a la normativa, se fa el més ràpid possible perquè realment nosaltres, el donar llicències d'obres, el que volem és donar-les i el més ràpid possible. Per què? Perquè se lleven problemes. El que passa és que en principi se fa una normativa i després tot el món vol que els arquitectes s'adapten a la normativa, no la normativa als arquitectes. És a dir, que vosaltres sabeu que hi ha un límit de construcció, per exemple, en la zona de l'Hortissa. Entonces, si hi ha un límit de construcció, hi ha un límit de construcció. El que passa és que tot el món vol fer-nos veure que en el que serà després el menjador més important de la casa, que si això és un garatge o que si això és una zona... I clar, si uno ve en una edificació superior, els arquitectes tenen que fer complir la normativa. Una altra cosa és que després intentem adaptar-se i que no siguin estrictes. La meva idea és que els arquitectes es dic que n'hi ha que treballar i deixar treballar. Procure que ho facin dins de la normativa, donant les màximes facilitats als veïns. Però moltes vegades els veïns se compliquen la vida ells mateixos demanant coses impossibles. Jo te podria ensenyar moltes coses que, a més, a cada un li se contesta i li se diu per què no li s'ha donat. És a dir, no se diu no se dona i ja està. Li se diu perquè no li s'ha donat. I quan ve i s'adapta a la normativa li se dona la llicència.